El 2013 ha estat un any políticament intens a Caldes de Montbui. La sanitat ha estat el principal eix de discussió política i de reivindicació social, motivat pel canvi de model en l'atenció de les urgències nocturnes, que s'han deixat de fer al cap de la població. Com a conseqüència d'aquest canvi, les farmàcies també han deixat de fer guàrdies de nit. El centre d'atenció primària de Caldes de Montbui tancarà les urgències nocturnes a partir del 2 d'abril. Així ho ha notificat aquesta setmana el Departament de Salut al Consistori Calderí. Les persones que necessitin aquest servei no hauran d'anar al CAP, sinó trucar al 061. On es farà un professional, farà un triatge segons la urgència de cada cas, i a partir d'aquí s'establirà un protocol d'actuació i s'anirà a les cases de les persones que hagin trucat i dels malalts. Això de 12 fins a les 8 de la matinada. De 9 fins a 12 seguirà amb el servei de guàrdia que hi havia fins ara. El govern es manté l'expectativa de veure com funciona. El CAP dona servei a l'àrea bàsica de salut formada per Caldes, Sant Feliu de Codines i Gallifa. El departament diu que la mitjana de visites nocturnes el 2012 ha estat d'1,29. Aquest canvi en les urgències ja ha afectat a 3 caps de la comarca, com el de Cardedeu o el de la Garriga, on de moment s'ha aturat. La notícia s'ha donat a conèixer en el ple d'aquest dijous, en resposta a una pregunta del PSC. En la sessió s'ha aprovat per unanimitat el conveni amb la família de l'artista Sebastià Badia, un acord que preveu diverses accions per l'exposició i la divulgació de la seva obra. El ple també ha mostrat el seu rebuig a la reforma de l'administració local que planteja el Ministeri d'Interior, amb una moció en defensa de l'autonomia local. Un punt que ha comptat amb els vots de tots els partits i l'abstenció de la regidora popular. Aprofitant la coincidència del ple amb el 3er aniversari de la consulta del 28F, Caldes s'ha declarat territori català lliure i sobirà, amb els vots d'Esquerra i Convergència i Unió. Així ha estat com aquest dimarts, passades les 7 de la tarda, una setantena de persones han entrat al CAP de Caldes de Montbui per mostrar el seu rebuig al tancament de les urgències nocturnes. El seu objectiu era fer-hi una assemblea oberta per decidir quines mesures faran a partir d'ara. Visibilitzar l'acció i una mica demostrar que la ciutadania que no hi estem d'acord, no? Vull dir, vale que no podem fer res contra les retallades, però és una mica doncs, mostrar que estem en contra, no? I sobretot informar la gent, perquè crec que hi ha molta gent que ni ho sap, que es tanquen les urgències, ja no només les d'aquí Caldes, sinó les de tot el Vallès Oriental. A l'interior s'hi han viscut escenes curioses com la de dues noies repartint pastissos als concentrats. El tema de que tanquen el CAP per la nit i que no ens sembla bé. I amb el cau al Pasqualet, com som menors, vam decidir els pioners que portaríem menjar per la gent que acampava aquí, ja que nosaltres som menors i no podíem acampar. Estic treballant des dels 14 anys i hem lluitat per aconseguir tot això. Ho hem lograt. Teníem una de les millors sanitats del món i ens l'estan robant de mica en mica. El punt àlgid ha estat a les 9 en punt, quan les encarregades del centre han volgut tancar la porta i els manifestants han aconseguit impedir-ho. Molts han assistit a l'assemblea equipats per passar-hi tota la nit i finalment uns 25 ho han fet sense incidents. Entrepà, peça de fruita, ampolla d'aigua i sac de dormir. No cal res més. Durant la trobada, el director del CAP, Xavier Bayona, s'ha reunit amb alguns representants dels assistents. Tot i així, el Departament de Salut no ha volgut fer declaracions. La nostra màxima voluntat és vetllar pel servei i no en contra del servei. És a dir, que estem aquí per intentar mantenir un servei que teníem fins ara i no per entorpir-lo encara més del que ja l'estan entorpint des de fora. Els assistents han decidit seguir convocant assemblees cada dia a les 9 del vespre, l'hora en què haurien de tancar les urgències a l'interior del CAP. Dins aquesta caixa hi ha 6.155 firmes que demanen la reobertura del servei d'urgències nocturnes al CAP de Caldes de Montbui. Aquest migdia, membres de la plataforma Caldes en Lluita les han lliurat a l'Ajuntament. Són les mateixes signatures que ja van presentar al Parlament de Catalunya, però han aprofitat el simbolisme de les 100 nits de tancada que es compleixen avui per presentar-les al consistori. Qui les ha rebut ha estat el regidor Jaume Mauri.
Després dels últims aconteixements, la reunió de dilluns, el tapar dues vegades un mural que vam fer en una paret del centre de salut i l'actitud que estan tenint a través de xarxes socials i el propi tracte personal, la veritat és que n'esperem molt poca cosa. El propi Jaume Mauri, que és el que ens ha rebut ara l'entrega de signatures, ens ha dit que el que faran amb aquestes signatures doncs, serà arxivar-les a l'expedient. Per tant, com suposàvem, quedaran en paper mullat. La plataforma també treballa per fer arribar aquestes signatures al síndic de Greuges. Abans de marxar de l'Ajuntament, han penjat un domàs al balcó de l'edifici. I és que la reunió de dilluns entre Salut, el consistori i la plataforma ha marcat un abans i un després. Les relacions entre Ajuntament i Caldes en Lluita són ara molt tenses. La Comissió de Salut del Parlament ha rebutjat aquest dijous la reobertura de les urgències nocturnes al CAP de Caldes de Montbui. Els vots en contra de Convergència i Unió i Esquerra han tombat les tres propostes de resolució per restablir el servei, presentades per PSC, Iniciativa i Ciutadans. El resultat de la votació ha estat ajustat, 11 vots en contra de CiU i Esquerra i 10 a favor de la resta dels partits. La postura d'Esquerra és la mateixa que està mostrant Esquerra a nivell local, que estan a favor del canvi de model que li diuen ells, del tancament de les urgències nocturnes, mentre es demostri que amb números que no hi ha, que això no és tan detriment del servei, no? La plataforma Caldes en Lluita, que ha fet accions com dormir al CAP durant 100 nits seguides i ha recollit més de 6.100 signatures de suport, es mostra dolguda amb l'alcalde i diputat Jordi Soler per haver votat en contra de la reobertura. A nivell institucional era de les últimes coses que podíem fer i estem decebuts més que res per la postura de l'equip de govern i en aquest cas de l'alcalde, no? Que entenem que ha defensat més un pacte de govern que no el que demanava la ciutadania. Paral·lelament, Esquerra ha presentat dues propostes que sí que han tirat endavant. Una d'elles demana que s'analitzin les dades per comprovar que el canvi de model funciona, i l'altra per demanar que s'ampliï l'edifici del CAP. CiU i Esquerra també han rebutjat la reobertura de les urgències nocturnes als CAPs de Lliçà d'Amunt i La Garriga, en les propostes presentades per PSC, Iniciativa i Ciutadans. Les relacions entre el govern i oposició han continuat sent dures. La polèmica funcionalització dels treballadors de l'Ajuntament ha seguit sent un tema d'actualitat aquest any. El cas s'ha solucionat ja i s'aplica, però falta resoldre el contenciós que va interposar el PP. També s'han presentat nous projectes municipals, com la reforma de l'Avinguda Pi i Margall, que no han deixat a ningú indiferent. Mig any després que el ple de l'Ajuntament de Caldes de Montbui iniciés el procés per fer funcionaris 44 treballadors municipals, l'afer segueix portant polèmica i arriba als tribunals. El jutjat número 8 de Barcelona ha acceptat a tràmit la denúncia de la regidora popular Montserrat Romano contra aquesta mesura aprovada definitivament al novembre. La regidora demana que s'anul·lin aquests acords perquè, segons ella, no són legals. L'alcalde Jordi Soler reitera que aquest procés suposa un estalvi per l'Ajuntament i un benefici pels treballadors i afegeix que es tracta d'uns tràmits reglats i pautats i que altres ajuntaments ja han tirat endavant. Des del carrer Montserrat fins a la plaça de l'Àngel. Aquest serà el tram de l'Avinguda Pi i Margall que es reurbanitzarà l'any que ve. L'Ajuntament aposta com a inversió prioritària del pressupost del 2013 en aquest projecte per renovar el principal eix comercial i de circulació del poble que ha quedat obsolet. El projecte que proposem és un projecte de plataforma única, per tant molt accessible, mantenint un dels trets diferencials o distintius d'aquesta artèria i d'altres carrers del municipi, que és la Llamborda. Mantindríem la Llamborda a la calçada i a la zona d'aparcament i la resta, les voreres, aconseguim que encara siguin més amples, per tant, fem que l'Avinguda Pi i Margall encara sigui més passeig que fins ara. També soterraran contenidors a dos punts del carrer i es renovarà el mobiliari urbà, l'arbrat i els serveis. Hi haurà menys places d'aparcament, que es limitaran a un costat de la via. Però aquests es veuran compensats i fins i tot superats per altres aparcaments que oferirem al voltant en un radi d'uns metres que permetrà que els aparcaments que es perdran
amb aquesta obra doncs, es vegin compensats de sobres amb aquests nous aparcaments. Aquest avantprojecte, però, s'acabarà de definir a través d'un procés participatiu amb les aportacions de veïns i comerciants. Hem volgut també fer diferents sessions informatives i poder obrir diferents espais de diàleg amb la ciutadania, primer de tot per explicar-los com anirà tot el procés i també per donar-los veu en aquest projecte. Està previst que les obres comencin a principis de 2014, després de la campanya de Nadal i Sant Antoni. Tindran un cost de 835.000 euros. La meitat es finançarà amb subvencions del Pla de Barris, un 20% amb les aportacions del PUOSC i la resta a parts iguals entre l'Ajuntament i els veïns. Al costat del tancat per vacances, el cartell més repetit a les botigues del carrer Pi i Margall de Caldes de Montbui és aquest altre. Amb una fotografia antiga, els comerciants d'aquesta via mostren el seu desacord per la reforma de l'avinguda i els preocupa, sobretot, els efectes que les obres poden tenir en els seus negocis. En principi no hi són contraris, l'únic que diem a l'Ajuntament és que una obra d'aquesta magnitud pot comportar al comerç unes pèrdues d'entre el 40 i el 60% mentre duri les obres. Ells diuen que les obres duraran uns 6 mesos. Segurament seran més, però de totes maneres aguantar 6 mesos amb aquestes pèrdues és molt difícil o quasi impossible. Per això, una cinquantena de comerciants afectats per aquesta reforma han presentat instàncies individuals a l'Ajuntament. Demanen que es posposi qualsevol projecte de reforma del carrer fins que les condicions econòmiques siguin millors. També els inquieta que aquesta via perdi la seva identitat. El que no estem d'acord és que se'ns faci un carrer igual com es fan a tot arreu, a Granollers, a Sant Cugat. No volem perdre la identitat de Pi i Margall que ha tingut de fa molts anys. La pèrdua de llocs d'aparcament és una altra de les preocupacions. En aquest sentit, l'Ajuntament ja va dir que ampliaria la zona blava dels carrers adjacents. Els comerciants, però, no descarten engegar noves accions al mes de setembre. Paral·lelament, divendres passat, la Comissió de Govern de l'Ajuntament va aprovar inicialment el projecte de reforma d'aquesta via. L'alcalde de Caldes assegura que els 50 pous de registre que s'havien de construir l'any 2009 amb una subvenció del FEIL, el Pla Zapatero, es van fer tots. Soler ha comparegut aquest dimarts davant la premsa amb l'acte de recepció de l'obra, després que aquest dilluns hagi transcendit que la Fiscalia i l'Oficina Antifrau investiguen el consistori per aquesta obra. Ho fan com a conseqüència d'una denúncia que els acusa d'haver rebut la subvenció de 100.000 euros per fer aquests treballs i no haver-los fet. Nosaltres som els primers interessats en aclarir si realment l'execució de l'obra s'ha fet en funció del projecte aprovat. Com podeu entendre, jo com a alcalde no puc anar a comprovar pou per pou on s'han fet els pous realment i en quines condicions, especialment quan tinc davant meu un acte de recepció de les obres i un certificat d'acabament d'obra, signat per tothom. La setmana passada la Guàrdia Civil va ser a Caldes per comprovar la construcció dels pous, com aquests del carrer Vigues, que són construccions subterrànies que permeten fer el manteniment del clavegueram. El consistori explica que van comprovar que se n'havien construït 24 i aquesta setmana els agents han de tornar per certificar que els 26 restants també es van fer. L'Ajuntament sap qui va posar la denúncia, però no vol dir-ho. Tampoc amaguen les seves sospites que sigui una maniobra política. I bé, hi ha qui ha preferit doncs, instal·lar aquest clima de confrontació i judicialitzar la política del govern de Caldes de Montbui. Però quan arribi el moment, quan s'hagi aclarit tot això, serà el moment de demanar o de fer el que toqui fer. Inicialment s'havien de fer 13 pous al barri de Can Maspons, que finalment no es van fer per les imminents obres d'urbanització. Aquests, però, segons el consistori, es van fer en altres zones. Tal com demanava el PSC, l'alcalde ha convocat una junta de portaveus per aquest dijous per tal d'informar sobre aquest tema. Al consistori també hi ha hagut canvis. El nomenament de Jordi Soler com a diputat el novembre de 2012 va fer que al febrer es fessin alguns canvis de cartipàs. Però el canvi més visible ha estat la renúncia del regidor de Cultura, Pep Gaspar, que ha estat substituït per Josep Gallart.
9 anys i 9 mesos després d'entrar a la vida política de Caldes de Montbui, Pep Gaspar renuncia al càrrec. Acompanyat per gairebé tots els regidors d'Esquerra, Gaspar ha atribuït la seva renúncia a la falta de temps, motivat sobretot per la seva paternitat fa un any i mig i el canvi de feina el mes de maig. Per tant, com que no hi, crec que no puc dedicar a partir d'aquest any el temps que la regidoria, les dues regidories que portava, Cultura i Patrimoni, es mereixerien, doncs he preferit doncs, una mica apartar-me, fer aquest pas al costat per deixar pas a noves persones amb ganes renovades, amb més energia, més força i amb més temps per poder dur a terme les responsabilitats que portava jo. Malgrat fer una valoració molt positiva de la seva experiència, subratlla que de la duresa de l'oposició dels dos últims anys li han fet minvar les forces. Fer oposició és molt legítim, aportar idees diferents és molt legítim i és el que s'ha de fer, però a vegades hi ha coses que sobrepassen una mica aquest límit, que sobrepassen el límit del que és estrictament fer d'oposició, i en aquest sentit doncs, hem pogut viure coses que jo personalment doncs, també m'han afectat com a persona, evidentment. Soler diu que han intentat posposar aquest moment tant com han pogut i l'ha definit com un puntal bàsic del projecte que han tirat endavant aquests 6 anys. L'he hagut de trucar més d'una vegada, com quan un truca al lampista perquè té una fuita d'aigua a la pica o al lavabo. Doncs jo, quan tenia una fuita d'aigua a l'equip de govern, trucava al Pep, perquè sabia que era la persona que millor podia fer la feina que necessitava fer en aquell moment. Gaspar va entrar en política l'any 1999, quan van reflotar la secció local d'Esquerra. Fa 3 legislatures va ser regidor a l'oposició en substitució de Josep Gallart. El destí fa que ara s'hagin girat les tornes i serà el mateix Gallart qui el desembre el substituirà. Ara el govern està estudiant si serà ell qui assumirà les carteres de Cultura i Patrimoni o si hi haurà una distribució de les delegacions. Caldes no ha viscut aliena de la situació política catalana. L'any començava de manera reivindicativa col·locant una estelada a l'entrada sud del poble, boicotejada en diverses ocasions. A més, als plens s'han aprovat diferents mocions relacionades amb la independència, com el suport a la declaració de sobirania. I han rebut denúncies de la delegació del govern espanyol per temes com pagar la quota de l'AMI. Aquest és el moment en què membres de l'Assemblea Nacional de Caldes hissen l'estelada que des d'aquest diumenge presideix l'entrada sud de la vila. L'acte ha buscat el simbolisme entre el passat i el futur. Per això els dos encarregats d'alçar aquest símbol han estat el membre més gran i el més jove de l'ANC de Caldes. Volíem que aquest fos un projecte de ciutadania, que hi col·laborés el poble de Caldes, que fos un projecte de poble. Els mateixos calderins en Cercavila han portat la senyera fins al lloc on s'ha instal·lat. És un símbol a favor de la llibertat i a favor de que ens deixin votar, de que ens deixin decidir. Per tant, això no hauria de tenir enemics, i si té enemics són els enemics de la democràcia i els enemics de la llibertat. La instal·lació s'ha fet en un acte festiu amb la participació de diverses entitats com els Castellers de Caldes o la Colla Sardanista Aigua Neix. La col·locació de l'estelada en un lloc visible del municipi sorgeix d'un acord de ple que es va aprovar a finals d'any. Caldes s'ha tornat a llevar avui sense l'estelada de l'entrada sud del municipi. Aquesta matinada algú ha serrat el màstil i només hi ha quedat la part del pal que estava protegida amb formigó. Els lladres s'han endut la bandera i el màstil de ferro i de 15 metres de llargada. L'Assemblea, que va ser l'entitat impulsora de la seva instal·lació, considera que és legítim estar en contra del procés, però que aquest tipus de respostes tenen una qualitat democràtica molt pobra. Aquesta és la tercera vegada que el símbol pateix una bretolada. El primer cop van robar la bandera, però l'octubre ja van serrar el màstil, sempre de nit. L'estelada es va finançar amb una campanya d'aportacions populars fetes per més de 600 calderins. La seva instal·lació respon a un acord de ple de l'Ajuntament de Caldes. L'Assemblea encara no ha decidit si es substituirà. Malgrat el context de crisi econòmica, la Vila Termal ha posat en marxa alguns nous equipaments. Alguns d'ells amb l'objectiu de mitigar els efectes de la crisi, com el nou rebost solidari, que és el resultat d'una suma d'esforços de diverses entitats. A 2:15 en punt del migdia, el carro del menjar surt de la cuina cap al nou menjador social de la residència Santa Susana, a Caldes de Montbui.
una iniciativa que s'ha posat en marxa aquesta mateixa setmana, amb l'objectiu d'atendre millor les necessitats d'alimentació de les persones grans a preus assequibles. Que moltes vegades accedir a una bona alimentació no només és un problema econòmic, sinó també és un problema funcional, perquè moltes vegades quan les persones viuen soles o tenen alguna dificultat, doncs anar a comprar, planificar el menjar o portar a terme, cuinar aquest menjar, doncs els resulta un tema cada vegada més difícil. A més de poder dinar aquí, el menjador ofereix la possibilitat de venir a buscar el menjar o servir-lo a domicili. L'Ajuntament ha inclòs la iniciativa en el catàleg del Servei d'Ajuda Domiciliària, que ofereix suport a les persones que tenen impediments per fer tasques habituals de la vida quotidiana. Tenim una seixantena de persones incloses dintre del SAT. Farem valoració cas per cas per veure doncs, en quins casos es poden acollir aquest servei. Des de l'any 2007, el Servei d'Atenció Domiciliària, fruit d'un conveni entre l'Ajuntament i Santa Susanna, ajuda les persones grans a tasques com ara la neteja domèstica, la higiene corporal, ajuda psicomotriu o el control de l'alimentació. Té una mitjana d'entre 40 i 60 usuaris l'any. Caldes de Montbui tindrà a partir del 24 de maig un nou espai per promocionar l'economia local a través de la creació i consolidació d'empreses. L'equipament també acollirà el Club de l'Emprenedor i aglutinarà els serveis dels departaments de promoció econòmica i treball de l'Ajuntament. El centre està situat en un antic magatzem municipal, és conegut com la Piqueta. Compta amb dues plantes, el soterrani estarà especialment dirigit a la inserció laboral, a consultar ofertes de feina i a rebre consells dels tècnics municipals, com per exemple fer un currículum. A la planta superior es podrà trobar el Club de l'Emprenedor i l'assessoria i també centralitzaran els serveis puntuals com els horts de la Torre Marimon o el Mercat Setmanal. La reforma ha tingut un cost de 300.000 euros, 150.000 han estat aportats pels fons FEDER de la Unió Europea, 75.000 de la Diputació i 75.000 més de la Llei de Barris. Voluntaris de la Creu Roja ordenen alguns dels aliments que els han arribat. Fa pocs dies que funciona el nou rebost solidari d'aliments de Caldes de Montbui, un espai que ha llogat l'Ajuntament i que gestionen conjuntament amb Càritas, Creu Roja i el Rotary Club. Així s'unifiquen les demandes que arriben dels serveis socials. És evident que aquesta nova situació de pobresa i de nova pobresa doncs, que hi ha hagut obligava a ser el màxim d'eficient. Doncs hem guanyat un bon espai, la càmera frigorífica, hi ha hagut un salt qualitatiu, però sobretot és molt important perquè creiem que redundarà en benefici de totes aquelles persones que necessiten una ajuda suplementària en el seu dia a dia. El que nosaltres preferim sempre no és portar diners, sinó que a través de la xarxa Rotary, que és molt extensa i molt àmplia, quasi sempre aconseguim trobar els subministres millor directament. O sigui, no anirem mai a un supermercat o un d'això, sinó que anem directament a les fonts, a les fàbriques. La joia de la corona és aquesta nevera, que s'ha comprat amb els sous dels treballadors de l'Ajuntament de la vaga general del març de 2012. El número de persones que necessiten aquest servei s'ha multiplicat des de l'esclat de la crisi. Ara hi ha un 35% més d'usuaris que el 2008. En aquests moments 500 persones que han de fer, malauradament, ús d'aquest equipament i de forma regular. Per tant, el que volem també, a part de unificar criteris, sumar esforços, unificar circuits, sensibilitzar a la població. L'equipament també vol potenciar les donacions directes d'establiments o empreses de Caldes mateix que tinguin excedents. El rebost es nodreix ara dels excedents de la Unió Europea, el Banc d'Aliments i les aportacions de les entitats. En el capítol de successos, Caldes ha continuat la seva particular lluita contra els robatoris de coure i bronze, que fins i tot es van estendre al cementiri. També es va desarticular una nau dedicada a la plantació de marihuana amb més de 300 plantes. El cementiri de Caldes de Montbui és el primer lloc del municipi on s'han marcat els objectes de valor amb un esprai que permet identificar-los si són robats. S'ha començat per aquí perquè en l'últim mes ja han entrat a robar dues vegades. Els lladres s'enduen elements de bronze de les tombes, com les creus o les imatges. En aquest nínxol, per exemple, hi havia una Mare de Déu que els lladres van arrencar.
També hem començat aquí pel cementiri perquè hem tingut una alarma social important aquest últim mes, no? Han entrat, que sàpiguen, s'ha entrat dues vegades, dues tapes s'ha entrat i han sostret en material de metall, no? a la zona, com heu pogut comprovar. No? Hem decidit començar per aquí, tot perquè és una escena molt sensible, emocionalment és un tema que afecta molt la ciutadania i hem cregut oportú fer aquest esforç ja abans de vacances. Al Panteó de Manolo Huguer hi havia una versió en bronze de l'escultura Ofrena, que de moment s'ha retirat per evitar que se l'enduguin. L'esprai dona un ADN sintètic a cada element, deixant a uns micropunts que permeten detectar a qui pertany el producte al moment. Vale, aquesta marca es llegeix, doncs, amb uns, es pot portar el que vindria a ser l'ADN sintètic a laboratori, llavors en 24 hores ho sabríem, o al moment la policia té unes eines per saber en el moment, que seria un microscopi i una llinterna ultraviolada per saber qualsevol producte que estigui marcat amb select ADNA, i al moment sabríem a qui pertany aquest producte. El codi es manté fins a 25 anys i resisteix la pluja, el foc i temperatures de fins a 1.100 graus. Al cementiri també s'hi ha col·locat aquest rètol, que s'espera que tingui un efecte dissuasori. L'esprai s'utilitzarà en altres zones del poble on hi hagi material susceptible de ser robat, com mobiliari, cables o enllumenat públic. Altres ajuntaments de la comarca ja s'han interessat en aquest producte. Aquesta nau del polígon industrial al Pinetà de Caldes de Montbui es troba precintada per la policia des de divendres. Al seu interior s'hi ha desmantellat una fàbrica de producció il·legal de marihuana amb més de 300 plantes. L'embrió de la investigació va ser la denúncia d'un possible frau de consum elèctric d'aquesta nau, que segons els denunciants prenia part del subministrament d'una altra. Per això van sotmetre aquest espai a vigilància. Arrel d'això no se'l va identificar, el seient van fer un seguiment, van comprovar matrícules, identificacions, i bueno, va donar la sensació de que hi havia alguna cosa més que no només el frau elèctric. No? Finalment, la policia local, amb la col·laboració de la unitat d'investigació dels Mossos d'Esquadra, van entrar divendres a la nau i es van trobar amb aquesta imatge. Que hi havia 300 plantes de marihuana, era una plantació amb totes les seves característiques, l'abonament, les condicions de llum, condicions d'humitat, etc. Era una plantació en tota regla. No? Els Mossos d'Esquadra han obert les diligències policials i s'encarreguen del seguiment i les imputacions als presumptes responsables de la plantació. La policia local apunta que es tracta de persones de fora de la localitat. Tenien la nau llogada i havien fet la instal·lació de manera que des de fora no es pogués apreciar. L'Alexis i el Jordi són a l'hospital per portar un regal a un nadó, un petit que ha arribat al món amb una història ben especial, ja que aquests dos Mossos d'Esquadra van ser els assistents en el part. La Salimatú va anar de part dimecres al vespre i va ser tan ràpid que l'Omar va néixer en una benzinera de Caldes. La dona tenia unes contraccions molt fortes i gritava molt. La veritat és que es van espantar bastant. I a partir d'aquí, sobretot, es van centrar en el tema de que respirés a poc a poc, que estigués més tranquil·la, es va fer cas, i es van posar a la part de baix i van veure que li estava començant a sortir el nen, ja se li veia el cap. Llavors cada cop que li vien la contracció li van dir que empenyés fora a veure si s'acaba de sortir, perquè estaven patint de que no pogués respirar bé o que tingués algun problema o alguna cosa. Mentre no van arribar els metges, els dos policies van fer servir la seva experiència personal com a pares per ajudar la Salimatú. El part va ser molt ràpid, va durar 20 minuts i el nen va néixer al cotxe. Pero todo pasa rápido cuando se estaba ahí, porque está muy asustado ahí. Nunca ha pasado esta cosa. Sí. Porque la mujer está a punto de nacerle. Yo no sé cómo se hace. Me han llorado la policía ahí, Mossos d'Esquadra, para nacer el bebé. El bebé nació adentro del coche. Ellos mismos lo sacaron. Yo ayudando a la madre para empujar el bebé. Per precaució, els Mossos no li van tallar el cordó umbilical. Amb l'arribada dels metges ja van poder anar fins al CAP, on sí que li van tallar i els van traslladar a l'hospital. Sí, el meu company va agafar el cotxe amb la dona al seient de darrere i el nen i un sanitari, i l'ambulància portava el marit. Una situació de pel·lícula que per sort ha tingut un final feliç. El pare es va produir a les 9 del vespre de dimecres en aquesta benzinera, situada a la carretera C1415B, la via que uneix Caldes amb Granollers. En el pla cultural, la Vila Termal ha continuat sent un poble que bull. S'ha viscut un nou escaldàrium de rècord
i una festa major farcida d'aniversaris, com les dues dècades dels Diables o el mig segle dels Gegants. Els Escaldats van fer la seva millor actuació de la història. A més de les activitats consolidades, s'ha creat un festival musical, els Sons Naturals, i una fira mensual de productes ecològics. Aquestes són les cares dels més petits a punt de sortir al Vall de Plaça de Caldes de Montbui. Els menuts han estat uns dels protagonistes de la que ja és la 140 edició d'aquesta tradicional dansa. Aquí, per davant, allà, molt bé, vinga! En una plaça del Lleó plena a vessar, els balladors han demostrat que les classes que han fet els últims dies han valgut la pena. El públic que ha assistit al ball s'ha mostrat molt a favor de veure com els seus fills o nets segueixen les tradicions. És una festa tradicional i als nens se'ls fa molta gràcia. I aquest dematí hem fet el carro de Sant Antoni i ara a la tarda pues, el ball de plaça. No, jo no l'he ballat, però m'agrada molt que es faci aquestes tradicions i que hi hagi tanta participació, sí. A mesura que l'edat dels balladors ha augmentat, la tècnica del ball s'ha perfeccionat. La volta a la plaça cada cop s'ha fet millor i els passos al centre eren més coordinats. Als balladors també els hi agrada seguir amb les tradicions. No sé, perquè és una festa tradicional. I... Sí, molt guai. El ball de plaça de Caldes ha tingut aquest any 170 parelles balladores. Per primer cop hi ha hagut dues colles dels més petits, una dada que garanteix el futur de la festa. A l'hora bruixa i amb el so del Termaliot ha arrencat l'Escaldàrium. La festa del foc i l'aigua de Caldes de Montbui ha començat amb el riure intens de les bruixes. No només s'han deixat sentir per primera vegada, sinó que han estrenat vestits nous. La festa segueix fent un salt qualitatiu i quantitatiu any rere any. La plaça de la Font del Lleó ha acollit un nou rècord de públic de l'esdeveniment i s'han superat les 3.000 persones de l'any passat. I és que l'Escaldàrium ja té un nom més enllà de la vila termal i de la comarca i ja aplega aficionats del foc de tot Catalunya. Els centenars d'assistents han gaudit de valent saltant sota el foc en el cas de les 6 danses de foc i aguantant estoicament l'aigua en els 3 valls d'aigua. La música genuïna en directe li dona el toc diferencial a la festa i la posen en solfa 13 músics locals, l'orquestra de l'Escaldàrium, que només es reuneix un cop a l'any. A hores d'ara ja compten els dies que queden pel segon dissabte de juliol de l'any que ve, que es compliran 20 anys d'Escaldàrium. La bona acústica de l'ermita romànica de Sant Sebastià de Montmajor ha permès als assistents de la primera edició del festival Sons Naturals gaudir d'uns concerts únics. La primera actuària ha estat Vicky Mel, que ha presentat el seu nou treball, Ferrera Cançons D.O., temes inspirats en un món rural que entonaven a la perfecció amb aquesta pedania de Caldes de Montbui. Vicky Mel ha estat acompanyada de dos guitarristes ballesans de luxe, David Soler i Lluís Robisco. Amb un saflu aquest màgic cap vespre, el blat s'agrupa i m'encresta. Roger Mas ha protagonitzat un concert singular. La sonoritat de l'ermita li ha permès tocar amb una guitarra espanyola, sense amplificador, interpretant acústic temes que feia anys que no tocava. A l'exterior, les prop de 200 persones que els organitzadors calculen que hi havia van poder gaudir del poc folk de Coriolà. La gent com tu com jo, pensant els mocadors, surten amb el vent volant, volant. I de l'espectacle desenfadat de The Mamsells. Malgrat l'amenaça de pluja que ha fet minvar l'assistència de públic, la primera edició dels Sons Naturals ha tingut molt bona acollida. El festival s'ha tancat amb una sessió de Miqui Puig DJ.
Els castellers de Caldes han descarregat per primera vegada aquesta temporada un castell de 4 de 7. Juntament amb un 3 de 7 i un 5 de 6, consideren que han fet la millor actuació de la història. Hem tingut problemes amb el 4 de 7 d'aquest any, hem hagut de fer molts canvis, ara aquest, ara un altre, i portàvem 4 o 5 intents desmuntats a les places i per fi avui festa major i a casa l'hem pogut descarregar. La millor actuació de la història dels castellers de Caldes. Estem molt contents, hem descarregat el 8è 3 de 7, crec, 8è 9è, perdó del compte de la temporada, el primer 4 de 7 i el 5 de 6, que n'hem fet bastants també, i és el primer cop que fem els 3 castells tots junts. Creuen que aquesta temporada ja poden dir que s'han consolidat com a colla de castells de set. Per això ja pensen en els reptes de l'any que ve. Com que aquest any hem recuperat també el pilar de 5, un dels objectius de l'any que ve és posar un pilar dins del 3 o dins del 4 de set. Poder descarregar castells amb agulla. Els castellers de Badalona, els d'Esplugues i els d'Igualada han acompanyat els de Caldes en aquesta actuació de festa major. Ecològic, de proximitat i artesanal. Són les característiques que tenen els productes que s'han pogut trobar al mercat ecològic i artesanal que ha estrenat aquest dissabte a Caldes de Montbui amb la intenció de repetir-lo el segon dissabte de cada mes. Impulsat per l'Associació de Veïns i pels comerciants del casc antic del municipi, la idea ha agradat als paradistes. Ho trobo excel·lent, perquè a altres llocs de Catalunya passa i llavors la gent hi acudeix amb més alegria que no setmanalment. Espero que funcioni bé i que la gent ens aculli i sigui algo que ja la gent vingui al millor un cop al mes a passejar per aquí, a veure les parades, a comprar. Sembla molt interessant. De fet, és una manera de donar a conèixer el que s'està fent, perquè si no és d'alguna manera feina només teva a nivell de productor, de donar a conèixer el producte al client, i això és d'alguna manera una manera de posar en contacte i que, per tant, que la gent que li pugui interessar sigui un lloc de trobada, com han sigut sempre els mercats. En aquesta primera edició hi han participat una trentena de paradistes, tant de productes d'alimentació com de roba i decoració. Tots convençuts de la bona acollida que cada cop més tenen els productes de qualitat. Li crida l'atenció i a més els sent més seus i fa que el consum vagi variant i surti una miqueta del consum industrial de l'alimentació, que hauria d'estar totalment fora de lloc. Li agrada segur, s'ho pot permetre més o menys, però que és evident que passegen i que si ven alguna cosa que els sembli interessant l'acaben comprant. Jo tinc aquesta percepció. Ubicat a la plaça 11 de setembre i al carrer del Forn, el mercat també ha de servir per dinamitzar el nucli antic del poble. El casino de Caldes és el cinquè Ateneu de Catalunya que arriba als 150 anys de vida i per celebrar-ho aquest diumenge ha acollit la gran gala inaugural d'aquest segle i mig d'història, cultura i festa. La Generalitat, la Federació d'Ateneus i l'Ajuntament els han lliurat plaques que commemoren aquesta fita. El casino va néixer a mitjan del segle XIX, quan la societat s'organitzava davant la falta d'estructures públiques. I amb el moviment de la Renaixença apareixen doncs, entitats de caràcter ateneístic i de caràcter casino pràcticament a tots els indrets de Catalunya. És una manifestació de la represa, de la Renaixença, de la societat civil. I per tant, els 150 anys de continuïtat són els 150 anys doncs, de fortalesa de la nostra pròpia societat, la que expressa per què avui estem parlant del que estem parlant, per què les continuïtats s'han produït, i perquè el país doncs, ha volgut recuperar la seva pròpia presència en l'àmbit de la política, de la cultura, de la llengua. Per al conseller, els Ateneus són una expressió de la cohesió social i la dinamització política i cultural. La diferència entre el seu naixement i els temps actuals és que ara tenen la possibilitat de treballar en xarxa, en el cas de Caldes, formant part de l'espai d'A. Els casinos eren llocs de sociabilitat doncs que d'alguna manera permetia la connexió lenta amb les altres realitats de l'entorn. No? Ara són llocs que permeten la connexió ràpida i justament a través del que representa doncs, la seva connectivitat amb les altres xarxes, doncs, el conjunt de la societat catalana pertany, viu, es dinamitza a partir dels mateixos valors, coneixements i idees. No? La gala inaugural ha inclòs activitats culturals de tot tipus, com dansa, música i teatre. Els primers a irrompre l'escenari han estat el grup escènic Casino, amb una obra de teatre que, carregada d'humor, reproduïa la posada de la primera pedra de l'entitat ara fa un segle i mig. Albert Badia i Pep Gaspar repassen a casa l'artista Sebastià Badia algunes de les obres més singulars del pintor i escultor calderí.
La família Badia i l'Ajuntament de Caldes han signat un conveni sense precedents, a partir del qual l'obra de l'artista passa a mans del consistori. Alguns dels treballs es cedeixen i d'altres queden en dipòsit. A canvi, l'Ajuntament es compromet a difondre la seva obra. En el moment que puguem tenir una ampliació del museu feta, doncs puguem tenir una sala Badia per donar a conèixer l'obra aquesta que la família ens cedeix. O sigui, ratificar el que meu pare doncs, volia en el seu moment, doncs estem molt contents. El conveni és un pas més per donar a conèixer Badia després de la publicació del llibre homenatge. L'artista va tenir una relació especial amb Caldes. La seva gent i els paisatges inspiren tant les escultures com les pintures. La dona, les escenes quotidianes o els oficis són algunes de les temàtiques que va treballar. El Sebastià en vida el que tenia era una estima molt gran pel poble de Caldes i una mica doncs, el que hem acabat fent segurament és acabar complint una de les seves voluntats que n'estaria molt satisfet. No? I en els seus últims anys, ja en el qual doncs, tot el que és la mobilitat i l'articulació per poder esculpir i era molt difícil per ell i llavors el que feia molt era pintar. Ell fins a l'última hora havia estat treballant. O sigui, el meu pare ens va deixar un dilluns i el divendres a les 10 de la nit encara estava pintant. Per tant, doncs, per ell és una persona que està fent sempre el que més li ha agradat. Les obres donades estan recollides en un extens catàleg amb més de 200 peces. La comissió treballarà perquè es compleixi el conveni i per pensar en idees que ajudin a difondre la figura de l'artista, com ara la cessió a altres museus per fer-ne exposicions temporals. En els dos anys de mandat que queden, el govern municipal haurà de tirar endavant projectes com la construcció del nou pont de les Cremades, que ja s'ha presentat. El de Santa Esperança és l'únic safareig termal de Caldes de Montbui que queda per restaurar. Un valor arquitectònic en desús que es convertirà ara en la primera infraestructura pública termal de Caldes. Un projecte original i innovador que combina dos actius de la vila, el patrimoni històric i arquitectònic i l'aigua calenta. Així s'omple un buit que hi havia en l'oferta calderina, que és la falta de banys públics. Farem una cosa nova que creiem que serà molt, molt atractiva i que potenciarà, com deia, tant el termalisme de Caldes, per tant, intern del municipi, com esperem que també tingui una certa irradiació en els pobles de l'entorn per l'originalitat de la proposta. La gestió de l'equipament s'obrirà a concurs i utilitzar-ho tindrà un preu assequible. Els banys pretenen afegir el component lúdic al termalisme, fins ara associat molt a les propietats medicinals. Té dues directrius que són importants a ressaltar. Una, que és la complementària a la que ja fa l'oferta privada, i l'altra és que agafem l'aigua termal i la traiem de fora de les quatre parets. O sigui, fins ara, qui volia gaudir dels banys termals, d'alguna manera s'havia de tancar dins de quatre parets d'un hotel. El projecte té un cost de 170.000 euros i s'espera que les obres puguin començar al setembre perquè estiguin enllestides a l'hivern. L'equipament tindrà aquest aspecte final i serà una balconera al paisatge de les Hortes. Seria igual, amb les mateixes teulades, les bigues de formigó, les mateixes balconeres, però el que fem és muntar una estructura de fusta, que serien les passarel·les, a sobre d'això sense tocar absolutament res de l'estructura, o sigui, conservant el que és el safareig en la seva originalitat. Amb aquesta iniciativa, Caldes vol donar una empenta al termalisme i convertir-se en la vila termal de referència a Catalunya. El de Santa Esperança és l'últim safareig termal que quedava per restaurar, després de recuperar el de la Portalera i el de la Canaleta. La imatge dels cotxes creuant el pont romànic de Caldes té els dies comptats. A principi de l'any que ve començarà la construcció d'un nou pont, que anirà en paral·lel i que millorarà l'accés a la zona esportiva i escolar de les Cremades. Anirà en línia recta des de l'aparcament de l'Escorxador fins al carrer de la Torre Roja. Tindrà 40 metres de llargada per 10 d'ample, voreres amb dues bandes i dos carrils de circulació. Creiem que aquest és probablement el dèficit viari més important que tenim al nostre municipi. Cada vegada doncs, que passa un autobús escolar, una mica se'ns encongeix el cor a tots, no? O també tenint en compte l'elevat volum de trànsit que hi ha aquí, no només per les escoles, sinó també per la zona esportiva. Cada dia passen milers de cotxes per un pont que ja no està adaptat a la realitat. Els dos ponts conviuran, però la circulació de cotxes només estarà permesa pel modern. Les obres es faran gràcies a una subvenció de la Diputació, que cobrirà el 95% dels més de 800.000 euros que costarà tot el projecte.
Serà exclusivament per vianants. Penseu que baixarà bastant la cota, perquè tot això ha estat afegit i per tant haurem de buscar un sistema d'accés que sigui accessible, però a peu, només per vianants. El trànsit rodat passarà només pel nou pont. L'Ajuntament ja ha iniciat els tràmits per construir el nou pont en un terreny que ara no és urbanitzable. L'antic, que data de mitjans del segle XIII, serà restaurat, un fet que farà que torni a la seva alçada original. El primer dia d'aquest curs, alguns alumnes de l'escola Calderí van acampar al pati del mateix centre per reclamar la construcció de l'edifici. 8 anys després d'estar en mòduls prefabricats i d'incontables reivindicacions per part de tota la comunitat educativa de Caldes de Montbui, els pressupostos de la Generalitat per al 2014 inclouen, per primera vegada, una partida destinada a la construcció de l'edifici. La dotació és de gairebé 400.000 euros. En principi no és gaire alta la partida d'aquests pressupostos, però ja sabeu que la construcció tampoc es pot fer en un sol any, per tant esperem que per l'any següent s'hi destinin més recursos i ja es pugui acabar tota la construcció. De fet, el nostre desig és que el 2015-16 ja comenci l'escola en el nou edifici. Les obres de construcció de l'edifici de l'Institut Escola haurien de començar el mes de juny, a finals d'aquest curs escolar, i estan llestides per d'aquí dos cursos, el 2015-16. Serà el primer any que hi haurà el primer d'ESO al Calderí. L'edifici que es comença a construir serà precisament el de secundària. La partida, tal com es llegeix en els pressupostos, és per l'edifici d'ensenyament secundari. Però, tal com ja hem dit altres vegades, ens han dit que aquest edifici comença, o sigui, es construeix l'edifici per ensenyament secundari amb unes quantes aules polivalents per poder fer la primària i la infantil. Perquè hi ha aules que són polivalents i que es pot fer una educació o l'altra, tant és. I que serà ampliable. L'objectiu del consistori és seguir lluitant perquè el curs 2015-2016 l'edifici sigui una realitat i perquè hi hagi tot l'ensenyament públic des de P3 fins a quart d'ESO. La presidenta de l'AMPA del Calderí, Dolors Vila, ha manifestat a BOTV la seva satisfacció i ha afegit que això és un impuls per tots els que han estat lluitant per aconseguir-ho i especialment pels nens que han estat tots aquests anys en barracons. Aquests són només alguns dels esdeveniments més destacats del que ha passat a Caldes aquest 2013. Des de l'equip d'informatius de BOTV continuarem portant-vos a casa el dia a dia de la Vila Termal. Feliç 2014!